Voleu saber com es juga a Number 9? El primer que heu de saber és que l'edita Devir, de la mà de Peter Witchman, i les il·lustracions van a càrrec de la Fiore GmbH. Number 9 és un joc senzill d'explicar i d'entendre, però una mica més complicat si el que voleu és guanyar. Recomanat a partir de 8 anys per jugar en mode solitari o fins a 4 persones i amb una durada d'uns 20 minutets aproximadament, és una cosa ràpida. Com veureu, Number 9 no té taulell. Té només aquestes fitxes, numerades del 0 al 9. I, a més, amb unes cartes misterioses que haurem d'anar revelant d'una en una, però d'entrada es queden sobre la taula com un misteri. La caixa haurà d'estar sobre la taula també, de manera que tots els jugadors hi puguin arribar amb facilitat. Comencem a jugar, doncs. Agafem les cartes, ens hem d'assegurar sobretot que estan ben barrejades i que ningú les ha vist d'entrada. Comença la partida quan agafem una d'aquestes cartes, la desvetllem i cada jugador agafa aquesta mateixa fitxa. La hem de col·locar sobre la taula de la manera que vulguem. S'ha de veure la part de color, no s'hi val allò de girar-la. La col·loquem com sigui, doncs pot ser així, pot ser de qualsevol manera. Un cop tothom l'hagi col·locat, en desvetllem una altra. Nombre 5, el mateix. Llavors, de cara a col·locar aquesta fitxa hem de tenir molt present que les fitxes han de tocar com a mínim per un dels costats de la quadrícula. Si ho veieu bé, a cada fitxa hi ha una quadrícula dibuixada. Per tant, no cal que s'ajuntin així, però com a mínim per un dels costats. Fer-ho així pel vèrtex no funcionaria. Què hem de tenir present? A Number 9 l'objectiu és anar pujant de nivell, perquè cada nivell puntua d'una manera diferent. I és veritat que el nivell 0 on estem no puntua, però a mesura que anem pujant la puntuació augmenta. Per tant, l'ideal és anar pujant. Com hem de fer per pujar? Un cop agafem una altra fitxa, el número 3, el que ens interessaria seria posar-ho aquí sobre, perquè comenci a puntuar. Tot el que sigui aquí serà un 0. Si ho posem al nivell 1, puntuarà multiplicat per 1. Cada fitxa que posem en un nou nivell ha de quedar completament tapant alguna de les fitxes de sota. Per tant, si poséssim aquesta, aquí hi ha un forat. I aquesta part de la fitxa quedaria a l'aire. Això no ho podem fer. Però és que, a més, no podem cobrir només una fitxa, n'hauríem de cobrir dos. Per tant, ens interessa, en la jugada anterior, fer una superfície el més compacta possible perquè sigui més fàcil anar pujant de nivell. Aquesta encara no la podríem posar en un nivell superior, però aniríem provant de manera, per exemple, aquest 8 sí que el podríem posar encara. S'acaba la partida. La partida acaba quan hem fet les 20 rondes corresponents a les 20 cartes de misteri que hi ha. Un cop ensenyem la darrera carta i col·loquem la fitxa, comença a puntuar. Per puntuar, per fer la puntuació correcta, hem de pensar que el nivell 0 multiplicarà cada número que tinguem posat per 0. El nivell 1 multiplicarà per 1, el nivell 2 multiplicarà per 2. És a dir, aquí tenim nivell 0, nivell 1, d'acord. Al segon pis teníem un 1. Per tant, multiplicarem 1 per 2. Al primer pis teníem un 8 i un 2, que multiplicaran per 1. Doncs 8 més 2 són 10, més els dos punts d'abans són 12. Així anirem sumant. Qui tingui la puntuació més elevada guanya. En el mode solitari es juga exactament igual, tret que no es competeix contra d'altres, sinó contra un mateix. De tal manera que s'ha de mirar si em supero o no em supero de cada partida. Si sóc capaç de superar el meu rècord personal. A les instruccions del joc diuen que aconseguir una puntuació de 100 punts està prou bé. I jo us dic que no és tan senzill. Què us ha semblat Number 9? Un joc senzill, com dèiem, però no tant si el que voleu és guanyar. Un joc que no es crema amb rapidesa i un dels jocs que a mi m'ha agradat molt.